Arce, que es maneja la tarima. Sí. Continuamos ahora con el concurso de jardinería. Ganadores. Tercer premio, Taller de Empleo y Reciclaje Profesional de Manuel. Natura, agua y sal. Entrega el alcalde de Llutxent, José Miguel Aranda. Segon premi, Taller d'Ocupació La Mallà 2, de Barxeta. Entrega el il·lustríssim president de la Diputació de València, Alfonso Rus. Tavernes de la Valldigna. Entrega el molt honorable president de la Generalitat, Francesc Camps. Entrega el premio el ilustrísimo presidente de la Diputación de Valencia, Alfonso Rus. I primer premi, Taller d'Empleo de Reciclatge Professional, Montsant de Llutxent. Entrega el molt honorable president de la Generalitat, Francesc Camps. Cambiamos de modalidad. Con Alzira. Entrega el premio el alcalde de Llutxent, José Miguel Aranda. Segon premi, Taller d'Empleo de Reciclatge Professional, La Serranía 2010, de Villar del Arzobispo. President de la Diputació de València, Alfonso Rus. Primer premio, Taller d'Empleo y Reciclaje Profesional, Quart Renova, de Quart de Poblet. Entrega el molt honorable presidente de la Generalitat, Francesc Camps, con el jurado profesional. Tercer premi, Taller d'Empleo de Reciclatge Profesional, Pobla de Vallbona. Entrega el señor alcalde de Llutxent, José Miguel Aranda. Segundo premio, Escuela Taller Convent de Sant Domènec II de Llutxent. Entrega la Diputación de Valencia, Alfonso Rus. I primer premi, promoció dels nous jaciments d'ocupació de Tavernes de la Valldigna. Entrega el molt honorable president de la Generalitat, Francesc Camps. Y ahora, menciones a los trabajos de libre colaboración entre los talleres de empleo y escuelas taller. Primer premio, primera mención, Taller de Empleo y Reciclaje Profesional, Cases dels Mestres 2, de Benifaió. Montsant de Llutxent. Tercera mención, Taller de Empleo y Reciclaje Profesional, La Vila de l'Olleria. Escola Taller Ítaca, sí, de Comissions Obreres de Paterna. Quinta mención, Taller de Empleo y Reciclaje Profesional, Área Rural Perú, d'Ontinyent. Anche di grazie. Fins ací l'acte d'entrega de premis. Ara vull donar la paraula a José Miguel Aranda, alcalde de Llutxent. President de Rambla, vicepresident, diputats, amics tots, alcaldes. Per mi és un dia avui
esplendorós. És un dia que em sent realment orgullós de ser alcalde d'un poble que és capaç de concentrar tanta gent volguda per metro quadrat. No és difícil trobar ningú poble que tingui a terme, sinó que parla fundamentalment dels professors i alumnes de les escoles taller. I són escoles taller que estan treballant, reconstruint monuments, que realment va a treballar per al futur de la comunitat. I quan estan dient-se d'aquesta generació nini que ni treballa ni estudia, estem veient tot el contrari. Aquesta gent que està ahí i que està treballant i que està estudiant i que està preparant-se per a treballar en aquest mercat tan competitiu que n'hi ha avui en dia i que exigeix, que no sabien què fer i que ara es senten realment partícipes d'aquest treball comú, d'aquesta feina i que senten útils a la societat. Per això, president, jo crec que la llavor que esteu fent és realment extraordinària. Extraordinària. Si vols un consell d'un humil alcalde de poble, que sap més per ell que per alcalde, que està a punt de jubilar-se ja també, vull dir-te, president, que continues igual, que no canvies, que dediques diners a la formació. Dediques diners a la formació, perquè tot el que dediquem a la formació és formar els homes i a les dones del dia de demà. Si nosaltres donem un pa, saciarem la fam d'un dia, però si ens donem un treball, si ens ensenyem a treballar, si ens donem una professió, treballaran tota la vida. I això és el que nosaltres volem aconseguir d'aquesta joventut. Per això, talles d'empleo, perquè sense aquests talles d'empleo seria impossible. Per exemple, este monasteri, que va ser la seu de la primera universitat del Regne de València, està recuperant-se gràcies al treball d'una altra persona, d'Alfonso. Que Alfonso, així l'Uixent no li agrairem mai prou el que està fent per este poble. Acabarem fent-li un monument a l'aporto. A més, com hem menudet igual que jo, en poc de material ne tindrem prou. Però, Alfonso, de veritat, no t'agrairem mai, és l'Uixentín, el que estàs fent per este monasteri tan emblemàtic per a tots els uixentins. I estic segur que aquest projecte que n'hi ha tan bonic de fer això de l'escola, que continuarà avant. El projecte ja està fet. Ara és qüestió que el posem en marxa i estic segur que el teu impuls, les teves ganes, anirà avant. I com la Generalitat la tinguem al nostre costat i el president el tinguem al nostre costat, segur que entre un president i altre, l'Uixent anirà avant. Moltes gràcies a tots. Estant així avui el president de la Generalitat significa que està al costat de tots vosaltres. Al costat de tots vosaltres està, perquè està quasi totes o tots els dies. Però vindre així a clausurar esta reunió que hem tingut tan important de les escoles, dels tallers d'empleo, d'estar al costat de la gent jove que necessita tindre una eixida, de la gent menys jove que necessita menjar, jo penso que això és important. I sobretot, un divendres que per a ell és molt complicat, ha tingut consell, ha tingut... és igual. Ens va dir, avui tinc que estar en l'Uixent. I avui ha estat en l'Uixent. Com estava la paella? Regular, no? Farem les xocotetes que estan millor, Però 3.000, 8.000 i pico, el dir a tots els professors que són culpables de que la gent se forme. Moltes gràcies. A tots els alumnes, que avui és molt complicat no tindre ninguna formació per a poder eixir al mercat. L'obligació nostra com a alcaldes, l'obligació nostra com a Generalitat és intentar donar, fer un camí perquè vosaltres pugueu tindre una eixida. En un temps complicat, en un temps de crisi, en un temps de moltes i moltes coses, quan tu no estàs format és molt difícil eixir. La nostra obligació és buscar-vos ocupació. És a dir, quan la gent té ocupació no agarra depressió. Sempre hi ha algú que agarra depressió tinguent ocupació perquè va molt sobrat. Però avui el problema és portar diners a casa i per a poder menjar. I la nostra obligació com a polítics és buscar-vos un puesto de treball. Si ho logrem, estarem contentíssims. Estem molt contents, que és de la Diputació de València, que antes altres presidents, com va ser Manuel Tarancón, Pepe Díez, per així està Fernando Giner, i jo mateixa, han sigut corresponsables de que això funcionarà. Però sempre en l'ajuda de la Generalitat. La Generalitat és la que ens ha aportat
i aquests diners perquè l'escola taller funcionara. La Generalitat és el que ens ha portat que tots els ajuntaments demandem algo per als nostres pobles que és necessari. Formació i actuació. I des d'ací, president, te donem les gràcies perquè sempre estàs involucrat en la gent, que és el més important. Estem involucrats en la societat i la gent té que saber que els polítics, a més de parlar molt, el que tenen que estar és al costat de vosaltres i gestionar millor. Moltes gràcies i enhorabona a tots els directors, professors i alumnes, els que l'han guanyat fenomenal i els que no han guanyat, doncs també. Enhorabona. Indiscutible i fonamental. He vist l'alegria de cadascú dels que ha vingut ací a rebre el triomf, el guardó, perquè és l'alegria del treball ben fet. Que este guardó sigui un guardó per a tots i que al final acabe en un bon lloc de treball, en una opció de futur i en unes possibilitats de construir en tranquil·litat, en treball i en optimisme. Moltes gràcies i enhorabona. Al il·lustríssim president de la Diputació de València, Alfonso Rus, i a l'alcalde de Llutxent, José Miguel Aranda.